Bones, benvinguts al canal. Soc l'Àrtic i estem avui amb en Nil66. Hola. Hola. Que m'acompanyaran en aquesta partida de l'Overwatch, que bueno, ja vam jugar l'altre dia i no van anar malament les partides. Portem 2 victòries, vull dir que potser ens toca derrota, però intentarem fer-ho bé, no? Home. Intentem no guiar-nos. Hòstia. Hombre, molt bé, no? Bé, sí, només jo començar i començo. així. Hi havia un Junkrat tirant sense parar granades a la porta i òbviament me les he menjat totes. Bueno, intentaré sortir ara una miqueta amb més cuidado. Home, tenim un Genji per aquí. Vale. Ja està mort. Genji mort. Vinga. Cuidado que per allà baix tenim un Hanzo també. Sort que tenen Sí, poca vida. Tenen una torreta allà dalt. Sí, ara una Que validada com estava tomant. ja no hi és. No sabia què. Mira. Hanzo. Ai. No! Estic empenent, no sé on és la gent. Vale, n'hi ha un... No he arribat a Hi la ha un punta. Lucio al darrere. Allà hi ha en Junkrat. Ui, quasi. Lucio? Ah, mira. No! Tira fora. Tranqui, mort. Vale. Voy. Anem bé. De moment estem avançant. La Genji. cosa és si ens segueixen deixant. Hòstia, en Genji, no? Es fot per aquí enmig, iepa. Sí, com si res. Bueno, nosaltres anem empenyent, ell que foti el que vulgui. Que es quedi per allà darrere, tu. Tenim Fara per allà, ja. Uf. Winston contra Winston, qui guanyarà? A veure, a mi em fan patir, aquí hi ha molta gent. Em vaig cap amunt. Hi ha torreta allà dalt. Ulti del nano. Ah, hòstia, m'ha matat la torreta. Vinga. La xeta d'ara quan fa servir la ulti. Vinga, va, que queda rei i arribem al punt de control. No. Moriré aquí. Bé. Vale, he mort, però ja està. Ha sigut per una Vale. bona cosa. Estava en ratxa. Yeah. Bueno, estic en ratxa encara. A veure, va. Un par de missils cap allà baix. Que algú faran, tu, com que aquí hi ha munició il·limitada. Vinga, monet. Jo tinc ulti preparada ara, però no sé si em valdria la Quan pena. estiguin tots junts. Ulti mono. Un Winston. Ja allà l'enanito fotent torretes, la rebentaré des d'aquí. Mira. Mora meva, em carrego l'enanito. Nah, perquè hi ha la porta. Hòstia. En Winston ens està... Està mort ja. Abans ho dic. Sí. Genji. O no? Sí. Ja segueixo empenyent de moment. Per allà. Què diuen? No, Ui. ulti. Bueno, si ja sóc en mati a mi, Jo m'he anat volant, tu, dic, mira, millor m'espero i... Ben fet. Hòstia, que tenim per aquí. Vinga. Ja vinc a córrer, ja vinc. El del ganxo no l'aguanto. Vinga. No, que està tirant enrere la carretilla. Ja està. Vale, tinc l'ulti jo. Cuidado que per allà tenim gent. Mort. Hòstia, sense volgar i tot. I per aquí dalt ens anava també hi ha algú. Però bueno. Mentre arribem al punt de control és el que importa ara mateix. Vale. Vale, estan tots por ahí. Sí, s'estan com... Estan amb el Winston una mica entretinguts. Vale, guai. Què, no tira o què, això? Ara. Bueno, depèn. Ara que ve l'enanito. Vale, per darrere ve el Lucio. Ok. Bueno, serà pel que fan Lucio. Ell sol atacant, no crec jo que... Vinga. Vale. Ara. No sé com Ara a votar l'esquerra. Torreta allà davant. Tenim un Winston a Ulti darrere. del mono, ulti del... enano aquest. Hòstia, déu-n'hi-do, amb la torreta de nano. Tenim la Fara per allà a prop. Ja està. Sí, això ho tenim. Ja està. Això ho tenim. Vale. Bé. Molt bona.
Bueno, 3 seguides portem, O sigui, només n'han pogut veure una ells, però... Déu-n'hi-do. No ho puc ni creure, realment no ho puc ni creure. Hòstia, l'esquina aquesta de tauró, del ganxo. El porc. Roadhog. Ara un Winston que ha fet. Estar-se davant d'una torreta. Gran jugada, molt bé. Realment, no sé... Bueno. Què vols que et digui? Mira, estàs sortint a totes les partides com a jugador, No sé com ho faig. Està anant bé, això. Yeah. Bueno, fem una més. A veure què tal surt. Ens hem d'arriscar a perdre'n una almenys. Ai, mira, i si l'acabem, pujo de nivell, al 36. Jo no, encara no. Queda poc. Bueno, et faltaran, què, 4.000, 5.000? Por ahí, no sé. Nepal! Hòstia, aquest mapa no m'agrada gaire, però bueno. Això que sigui tan tancat allà enmig. A veure... Jo em posaré Mei. Bueno... Depèn del que es posin els altres, potser en canvi. Sí, també. Com ens toqui algú que s'ha de posar suport i es posa la Widowmaker un altre cop. Sí. Està fotut. Vinga, va. Vale. Hòstia, ja heu triat tots. Puc triar el que em doni la gana? Pues a veure. Sí. Bueno, no hi ha tancs, però... Triaré Llavors em Iva. poso un tanc, jo. Iva. Ah, vale. Ja em va bé, ja. Bueno, en teoria és el que se'm dona millor. Que sempre intento jugar amb altres per anar aprenent una miqueta de tot. Però sempre em passa això, no se'm carreguen les coses. Ara, vale. Quan començo normalment em sol passar la primera partida, que no se'm carreguen els personatges, saps? I sóc invisible, i no faig soroll. És molt raro. El disfrut del PC deu estar ja tocat. Hòstia, aquest és el mapa de Nepal? Em pensava que era un altre. Sí, hi ha aquest, llavors hi ha aquell que estàs a dins de com el temple i hi ha com forats al costat. Aquell és el que no m'agrada gens, aquest encara. I n'hi ha un altre, sí, i n'hi ha un altre que estàs a dins... Conyo! Hòstia, m'ha fet volar el del ganxo, Hòstia. Bueno, tranquil·litat. Widowmaker, mare meva. Sí, està allà a saco, M'ha rebentat. Vale. Hòstia. Defiende el punto, pues és molt complicat. Soc l'únic que està aquí al punt. Sisplau, que em pegui algú. Sisplau, no! Jo estic arribant, però... però quanta gent hi ha aquí. Mare meva. Ara entens per què cridava? És impossible, això. Si no... Hem d'esperar tot l'equip, si no, aquí estem fotuts. Bueno, jo vaig fotent tiros per allà enmig i algú tocaré. Team Plox, diu. Tu sol, tinc. No! Ui. Vale, aquí fora. Vale, Genji molt tocat. Tinc ulti. Hòstia, no s'ha mort en Genji. Ulti al mig. Fota-li. Hòstia, ulti també de l'altre. Vale. Oh, no! Oh, fuck. No, tio, en Genji. Ja està, ja m'he tornat a quedar jo sol aquí. Intenta resistir encara que sigui una miqueta lluny i així quan arribi tot l'equip anem tots. Va, massa tard, no? Ah, no? S'han mort els altres dos, però tu aguantes. Bona. Bé, ja arribem. Ja vinc. Congelo un rato, Sí. Vale, a veure, que en tenen per aquí, Genji i l'altre. Ups, ulti soldado. No, tio, m'ha rebentat. Que va. Vale. Hòstia. Ens estan aniquilant una miqueta, ja ho he dit. Això era ja arriscar-se a la derrota. I era la... Massa bones estaven fent. Sí, ja tocava. Hosti, tu. A veure, em foto aquí enmig. I ulti. Vale, que es mori algú, sisplau. Com ho sabies tu aquí? Bueno, he matat algú, és algú.
Vinga, cap al mecha. La Widowmaker està molt fotuda, Bé, bé. Soldat, a veure, estaves tocadíssim. Ulti, congelant. Vale. Hòstia, molt bé. Buah, se m'ha ralentitzat que flipes, Això masses ultis a la vegada. Masses ultis. Bé, aguantem. Cuidado que es ven Roadhog. Masses ultis a la vegada. Sí, és que entre les partícules de la teva ult i el Genji aquell que ha fotut també tota l'espasa. M'ha baixat això a 20 FPS. Opa, que ens ve el soldat. Cuidado. Hòstia! Vale, aquesta ulti no m'ha tocat, vale. Venen per l'esquerra. Bueno. Ep. No! Ha fet la ulti el soldat. Em sembla que estem fotuts. Bueno, encara aguantem. Vinga. Si ens patem en el Lucio... Vinga. Ja ve el Lucio, ja ve. Està la Widowmaker allà, va. Vaig a allà dalt rebentar-la. sempre. A veure... No sé on s'ha fotut. Merda. Ulti Widow. Hòstia, m'han deixat aquí enganxat. Tio, no mato ningú mai amb la ulti de la diva. Sóc un desastre. Saps que la pots tirar? És a dir, la pots fer volar? Sí. Però clar, després em passa sempre que se'n va massa lluny. I ja no foto res. Buah, res, ens rebenten. O fem aquí una jugada èpica o crec que això està fotut. Bueno, Genji, tranquil·litat. Mare meva. La ulti d'en Roadhog. Res. Mare meva. Bueno, sort que és ronda, encara tenim una oportunitat. Sí. Team Retarder. Mira, doncs et fas fotre, nen. Si no t'agrada el nostre equip, et fas fotre, vale? En Husiex, el senyor porc. El senyor porc. Que a més molt no deu haver fet tampoc, perquè jo tinc medalla d'or en eliminacions i en dany infligido tinc la plata. Imagina't. Tiempo de objetivos tinc d'or, jo. Sí, jo plata. Vull dir que ell deu tenir com a molt sanació. Ara s'ha canviat a Tracer. Bueno. I hi ha un Winston. Uf, pues em sembla que em canvio a... Me'n vaig amb Widowmaker. Vaig a fer aquí de Sniper. Pro MLG. A veure què faig. Pro MLG Trickshot 360 XD. Ja veuràs, no scope. No scope. Scope! Bueno, ja està aquí, patat de gent, això. Ja està el porc aquí. Bueno, un Genji, que li queda res. No! Què dius? L'altre s'ha triat en Hanzo. Vale. El objetivo está activo. Ahora tienes toda mi atención. Mare meva, l'objectiu està... Crec que me'n pillo fara. Vale. Que l'estem pillant i tot. No he fotut res, però bueno. L'estem pillant i tot. Oh, he fallat, me cago en... No, Hanzo no. No! Hòstia, els dracs. Merda. Només us he bloquejat mig. Merda. Bueno. Vale. Para ara? Pues para. Sí, vaig canviant perquè veig que no havia fet res amb l'altre. I aquí serà important estar enmig. Sí. Estáis en un grave problema. El poder del sonido. Vale, a veure... Hòstia, què dius? Ulti! A mi m'ha rebentat el... Home. Vale, no he fotut res. No he fotut res. Benvingut al club. Hòstia. Fatal. Mira l'en Hanzo com s'ho passa aquí ell sol.
Ah, la tenim nosaltres ara? Oh, que guai. Justicia llueve del cielo. Bueno, anem bé. Cuidado, això sí, que ara es ve tot el grupet. Bueno, encara... Pujar-lo un rato. Arma... Vinga, som-hi. Retenim. Tú no vas a ninguna parte. Vinga, Oh, que bona. mateu-los. Que Hola. bona aquesta paret. Mare meva. Yeah! N'he fet alguna bé. Hanzo a la dreta, porc. Vale. Vale, paret. Ai. Ui. El Hanzo que me l'està liant. Ulti a la porta. No. Hòstia, els dracs. Els dracs i per l'altra banda el Genji a saco. M'han rebentat. Esperem que no el tinguem gaire rato, perquè ara que anem bé, encara podem remuntar. Sí. Mi equipo me necesita. Hòstia, que lent que se'n fa, Caminar aquest tros... Hòstia, Sí. saltant les cases fins i tot. Hi ha Hanzo a dalt. No, què dius? Vale. M'ha matat en Genji amb una estrella ninja des d'allà a Quinta Forca, hòstia. Jo encara no ho entenc, jo no toco Mi ningú. equipo me necesita. Vale, m'he de canviar. M'he de canviar perquè això ja no ha fet res. Posaré soldado. Estaven pillant o què? Hòstia, és que no sé. Estan pillant ells ara. Aquí soldado 76. La justicia llueve. Vinga, ulti cap aquí. Vinga, voy. Temas al mar. Ara sí. Hòstia! Hi havia un M'ha Hanzo aquí rebentat la amagat. cara amb la fletxa, tio. És flipant. Bueno. Capturem. Entreu. Això. Cap a dins. Vinga. Bona. A veure Just si al moment. aguantem. Si els podem retenir fora, podem Dos. aguantar bastant bé. Un. Temps extra. No! Que ens entren. No. Res. El soldat m'ha tirat fora. No, ara no. Ara no ens foteu, No, ara no. Està perdut. Passarà lo de sempre passa el mateix. Sempre a l'últim moment, sempre. passa el mateix. Sí. Vale, encara, hi ha algú? Encara hi ha algú? Oh, fuck. Aguantar això ara mateix. Entro per no fer res. No. Jo Entro també per estava a resetejar el temps extra, d'entrar. però no hem pogut fer res. Quin desastre. Bueno. Hòstia. Bueno, una guanyada, una perduda, no està mal. Equilibrem la balança, tu. Hòstia, aquesta skin. A mi em va tocar aquesta, però en verd. Però m'agrada més així. És més Molta guapa així, ràbia. verd és més... Sí. I ulti... Clar, Hola. molt bona. Hola. Molt bona. Mare meva. Molt bona. Hosti, tu, Déu-n'hi-do. Quina partideta. Ui, teniu dels nostres. Ha sigut un desastre absolut. Bueno, doncs res, deixem aquí aquest vídeo d'Overwatch. Espero que us hagi agradat. Ja sabeu que tindreu el canal d'en Nil a baix a la descripció. I res més per al vídeo d'avui. Vagi bé. Adéu.